Són els efectes del possible cap de fibló que ha afectat fa uns minuts a la zona de Sant Antoni de Portmany, al ponent d'Eivissa. El fenomen ha deixat 3 ferits de caràcter lleu. La força del vent, que ha superat els 100 km per hora, s'han enduit part de la coberta del poliesportiu de Can Coix. L'1, 2, 3, fins ara una cinquantena d'incidents per molt de la tempesta. Es manté actiu l'avís taronja per pluges a totes les Balears amb precipitacions acumulades de més de 80 litres a Santa Maria, a Mallorca. Bon dia, tot d'una. Serem en directe a Sant Antoni per conèixer la darrera hora d'aquest succés, però també, d'altra banda, avui s'han cremat més de 5.000 quilos de xix a la planta incineradora de Son-Reus, a Palma. Sí, corresponen al que es va interceptar el passat mes de maig en aigües de les Balears. Haurien tingut un valor superior als 32 milions d'euros en el carrer, en el cas de Vendres. Precisament avui ha començat a Palma el judici contra 7 persones acusades de narcotràfic. Segons els investigadors, la banda introduïa cocaïna a Mallorca i a d'altres punts d'Espanya des de Sud-amèrica i Holanda. El Parlament dona llum verd al decret del govern que posa en marxa el pla autonòmic per ajudar els treballadors de Thomas Cook a les Balears. Les iniciatives han disposat del vot favorable de tots els grups, però l'oposició demana al govern que les ajudes siguin àgils. Són un grup de biòlegs i geògrafs marins que estudien les muntanyes submarines del canal entre el sud de Mallorca i Eivissa. L'objectiu dels experts és demostrar els valors naturals d'aquest punt per poder declarar-lo lloc d'importància comunitària i així tenir un major nivell de protecció. I el Mallorca recupera la rutina després del partit contra el Real Madrid. Marta, bon dia. Així és, bon dia, però fan l'impuls que dona una victòria de prestigi. L'equip de Vicente Moreno ha fet avui el primer entrenament de la setmana pensant ja en el partit de dissabte contra el Leganés. Qui ara entrena més alliberat que mai és Lago Júnior, l'autor del gol de la victòria contra el Madrid. I això que ell no esperava ni jugar. Hasta yo dudaba si iba a jugar el siguiente partido porque no veía que... Veía que la cosa no salía, ¿no? Y hasta llegó un momento que decía, no voy a jugar el próximo partido, me voy a dejar en el banquillo. Enric Mas s'acomiada de l'equip Quick Step amb una lluent victòria a la general del Tour de Gongxi, a la Xina. Els pròxims reptes els perseguirà vestit ja amb el mallot blau del Movistar. Són Elena Gómez i Cíntia Rodríguez, les dues gimnastes olímpiques balears. Atenes 2004 i Tòquio 2020. Avui les hem reunit per parlar. I avui també parlarem d'una mala notícia per als consumidors del producte local, i és que una desena de pobles de les Illes han perdut l'únic forn artesà que tenien. Sí, Sencelles o Es Castell són l'exemple d'un fet que s'explica per la manca de relleu regeneracional i la competència del pa industrial. És el cas d'en Andrea, que durant una dècada s'ha encarregat del darrer forn artesà de Puigpunyent, però no pot competir amb els baixos preus dels supermercats. En només 15 anys han tancat portes més de 50 forns a les Illes.